Les institucions lluiten contra el tabaquisme. Benvolguts fumadors. Xico Terrés, president del Consell d'Eivissa. Sempre riu i no sabem de què. Des del Consell d'Eivissa vos volem ajudar a deixar de fumar amb un mètode infal·lible. Perquè fa Xico, no importa que s'enrotlli tant, que xerra com una cotorra. A veure si aconseguim que tothom deixi de fumar, perquè és que si no jo perdré clients, m'enteneu? Però què fas? A partir d'ara qui fumi li caurà un puro. Ai, Xico, ves, igual, si és un puro i és una va, No té gràcia. Jo demostraré que deixar de fumar és molt fàcil, perquè hi ha hagut gent que ho ha deixat més de 50 voltes. Sí, però què m'heu de dir? Però si és meu home, que té una edat que no hi havia ni registre, sempre em diu que deixava de fumar, no sé les voltes que m'ho ha dit, però contau que llavors anava a pastar... Perdoni, què li passa exactament en el seu marit? Com que té les dents grogues de tant de fumar? Ah, Què li aconselleu, vos? bé, si té les dents grogues, una corbateta clareta i unes sabates marrons. Però i que està alterat, Xico? Sí. Nosaltres ajudam a deixar de fumar en el fumador més il·lustre d'Eivissa. Ai, Nabel Matute? No. En Pocholo. Qui és aquest? ¿Qué pasa, gente? Bueno, me han dicho que es aquí donde se deja de fumar, ¿no? Toma, chiquitín, aguanta la mochila. Sí, senyor, aquí. ¿Es aquí, no? Sí. ¿Pero por qué? A ver, Perquè ¿Por qué? fumar mata. Y si matan, entonces, ¿por qué no detiene la policía? A ver, I tu, si deixes de fumar, per què fas tanta pudor de tabac, lo que pasa, chico, es que yo he dejado de fumar ya entre cigarrillo y cigarrillo, Un momento. ¿Qué tiene mi mochila? ¿La tienes tú? ¿Ladrón? Bueno, ¿cómo no puedo fumar aquí? Pues me voy a quemar incienso. ¡Hala! Si incienso l'any passat mos volia dur a nosaltres de viatge allí a Tenerife, saps? Incienso. Sí, lo de la tercera edat. Incienso. Sí. Bueno, ¿qué pasa? Estoy montando un fiestazo en la caravana. ¿Venís o qué? ¿Vamos? Venga, fiesta. ¡Vámonos! Xico, però Eso es. Vámonos. faci alguna cosa, que estic perdent clients. Mira, tenc una idea. Quina? Si prohibir fumar fa perdre clients, prohibiran morir-se. Així tothom podrà fumar. A partir d'ara, a Eivissa està prohibit morir-se. Si qualcú s'ha de morir, que se'n vagi a Mallorca.